We just trying to catch a good time, even if it takes all night. Pass that bottle around the campfire, sipping apple pie moonshine. Yeah, we picking on them guitars just right. Everybody singing Dixieland delight, like a bobber on a wet line. We just trying to catch a good time. 80 degrees and the sun ain't even out. We got a spot a couple miles out of town, and when that moon comes up, you know it's going down. We got them folding chairs leaning way back, no other plans other than to relax. We ain't worried about tomorrow from where we at. We just trying to catch a good time, even if it takes all night. Pass that bottle around the campfire, sipping apple pie moonshine. Yeah, we picking on them guitars just right. Everybody singing Dixieland delight, like a bobber on a wet line. We just trying to catch a good time. Way down here we all got that southern drawl. Take our time when we talk, hey y'all. Yeah, it don't take much for us to have it all. That's right. Something about a night. Com va ser l'adaptació del vostre fill a l'escola? Bueno, al principi suposo com tots va ser una mica dur perquè no estan acostumats, però en el cas del meu fill ràpidament va aconseguir tenir un vincle amb la classe, amb els companys, que va ser relativament fàcil i relativament ràpid. Com us sentiu com a família després de 3 anys fent escola amb nosaltres? La veritat és que ha sigut molt enriquidor, perquè aquí se li nota que té com una segona família. Quan arriba a casa comparteix totes les experiències que té a classe, que quan fan excursions, totes les activitats, tot el que aprèn, ho comparteix amb nosaltres i la veritat és que és molt enriquidor. És feliç el vostre fill a l'escola, doncs? Molt. Ell se li nota molt que és feliç, inclús quan hi ha 2 o 3 dies de festa, ell ja se li veu amb ganes de tornar a l'escola, de tornar a veure els companys, els mestres i tots els professors de l'escola, i la resposta és clarament que sí, és molt feliç. Nicoleta, com et sents a l'escola? Molt bé, contentíssima del col. Què és el que més t'agrada d'aquesta escola? Primero, los maestros. Después, el cole, pero el trato que me dieron a mi niño es lo más bonito. Com creus que ha evolucionat el teu fill en aquesta escola? Sin palabras. No se puede describir el cambio. No sé, sin palabras. Què és el que més li agrada fer al teu fill aquí a l'escola? Pues a ella le gusta todo. Le gusta el clase de colores, le gustan las maestras, a Melanie, que me vea contenta. Está feliz. Y creo que es el niño más feliz que viene para el cole. Y él cada día, cuando sale, dice, mañana otra vez al cole. Yo le digo, vale, y sabe el horario de lunes a viernes, todo. Por la mañana me lo cuenta, party, clase de colores, matemáticas, todo. Y él, no sé, le encanta todo, los compañeros, las maestras, el mediador, no sé, y es un niño feliz. Quan fa que esteu a l'escola? Este es nuestro primer año. Com us sentiu com a família? La verdad que muy contentos del gran cambio que ha pegado Izan desde que está en esta escuela. I com veieu el vostre fill a la nova escola?
Muy contento, muy feliz, con muchas ganas de venir cada día al colegio. Me habla muy bien de sus compañeros y su profesora. La vostra filla petita vindrà a aquesta escola? Sí, sin dudarlo, sí. Venir a créixer con nosaltres